Bon dia, Linda. Bon dia, mon chéri. Vas al club avui? Sí, ja ho saps, com cada dimarts i divendres. L'esport és bo per mantenir-me en forma. Ets el meu heroi, Archie. Sóc el teu home, nena. Fins després, amor. A plus tard, mon amour. L'objectiu d'avui serà tombar en Terry. Si ho aconsegueixo, avui serà un gran dia. Una, dues, tres, quatre i 5 per la butxaca esquerra i 5 més per la butxaca dreta. Sempre m'ha agradat posar-me petits reptes personals com aquest. Trobo que fan la vida més distreta. I ara, qui dimonis és? Hola, Linda. Què passa? 1,